Hola, anem a fer un exemple ràpid de lo que seria una semicrotasca d'aquest lliurament. En aquest apartat dels apunts veureu aquesta tasca d'aprenentatge 1-4 que vos convida a fer un esborrany, un esquema. Les condicions són clares, 3 pàgines amb enllaços mutus. Aquí teniu un esquema, la pàgina principal, índex, HTML, la xarxa currículum i la xarxa i la pàgina xarxes. Faré una espècie de pàgines web pensades per fer una presentació personal. A cada una inclouré el que veig, títols, text d'imatges, una llista a la pàgina CV i unes taules a l'altra. Llavors, he volgut ampliar un poc com estructuraré el contingut en cada una d'aquestes. Com veus, tenim una capçalera i un peu que són comuns a les 3 pàgines, amb uns enllaços de menú, on estan el currículum i les xarxes, perquè des de cada pàgina puc accedir a les altres. I llavors, contingut, des del principal tindré el meu nom, amb una cita, uns títols, veig aquí a les xarxes socials i a la de currículum, els diferents elements. Molt bé, això seria la primera part, aquesta de fer un esborrany. Anem a veure ara la segona tasca, la que ens demana que el que hem de fer és instal·lar-nos un editor. Aquí podeu provar uns quants, triar el que més vos agradi. Jo triaré el primer de la llista, Saton. Punxau, el descarregam, tenim el fitxer ja un cop instal·lat. Aquí he simplificat en el moment i quan li punxam se mos obre una finestra així amb un text de buit. Tancarem aquesta pàgina de presentació. Perfecte, ja tenim Saton disponible per fer-lo servir. El següent serà anar avançant dins els apunts i se mos demana a la tasca 3 que hauríem de descarregar una plantilla que s'adapti a aquest projecte que hem dissenyat a la tasca 1, en el meu cas fer una web de presentació personal, i jo vaig en els primers enllaços, mir que hi ha un grapat de plantilles, puc explorar una, veurem si s'adapta a el que vull fer, suposem que aquesta no, agafaré la primera de la llista, que vosaltres no hauríeu d'agafar, aquesta m'agrada més, d'acord, sí, s'adapta més o menys a el que volia fer, és menys d'una altra forma, però va, s'adaptarà. Beníssim, la veig, sí, a més té una imatge de fons xula, la descarrec i se descarrega com un fitxer zip que ara mateix vos mostraré. Ara sortirà, aquí està, el fitxer zip. Aquest fitxer, doble clic i se descomprimirà. Farem la descompressió de tots aquests arxius inclosos de dins dins una carpeta de la qual triaré el nom i l'anomenaré plantilla web. Descomprimesc tot això i ara arrossegaré aquesta carpeta que m'ha creat en un altre escriptori, la posaré aquí a la vista, aquí teniu, i si l'obrim veus que tenim aquí l'arxiu índex, que jo si faig doble clic el m'obri en Saton, però per això li faré clic en el botó dret per obrir-lo en Google Chrome. I aquí teniu, això és la plantilla que ja està funcionant perfecte, i la tenc en local. Hi ha una pàgina on vos mostra com queden els diferents elements i una pàgina genèrica. Això és el contingut que jo en l'editor personalitzaré. Ara sí que li faré obrir. Com que Atom és el meu editor per defecte, aquí teniu index.html i aquí teniu el codi HTML que ara personalitzarem. No faré una personalització completa, només tocaré una sèrie de coses perquè vegeu un poc l'idea de la que heu de fer vosaltres. En primer part veig que hi ha una referència en el nom dels arxius, aquí en lloc d'Industrius escriuré web experimental i canviaré també el títol que sortirà com a decoració de la finestra del navegador que serà web per practicar amb una plantilla. Plantilles. Perfecte, ara se tracta de personalitzar alguna mica més. En principi, ja sabeu, no vos deman gaire més que personalitzar els textos perquè això vos permetrà familiaritzar-vos amb l'edició d'HTML d'una forma dolça. Aquí, com veus, el menú de la pàgina principal diu Home,
però canviaré perquè vull que digui CBI xarxes. Però al tanto, està fent referència a dos arxius que els hauré de canviar el nom perquè no m'agrada el nom que tenien. I abans d'enregistrar, aquí el que faré serà anar a agafar els tres arxius que tenen la carpeta descomprimida, els hi faré copiar i aferrar, perquè me creï una còpia. D'aquesta manera jo conservaré les versions originals per si mai feis un embolic i feis codi que ja no sabeu i heu esborrat coses, sempre tindreu els originals. Ara en aquests dos que tenia els hi canvia el nom que a mi m'interessa, els hi diré xarxes ICB. L'extensió queda oculta, però són arxius que acaben en .html. I ara ja tinc el menú ben configurat, amb els noms i la referència en els arxius que vull. En el banner de la primera pàgina hi posaré el meu nom, que sortiran lletres grosses, i aquesta frase aquí la substituiré per posar una frase motivadora personalitzada. D'acord? Una frase molt bona. A continuació hi ha un text, però que deixaré sense personalitzar, així veureu la mescla. I una vegada fet això, podem recuperar botó dret, mostrar, i aquí ja el tenim. Aquí posem una frase molt bona, veus que llavors l'altra part no ha quedat modificada perquè ho he fet a posta, aquests enllaços sí que han canviat, jo puc anar a la pàgina de CV i tornar a la pàgina Home, però fixeu-vos també que puc anar a la pàgina germana, la pàgina genèrica, però des del menú de la genèrica no puc anar a l'altra, perquè penseu que no he canviat els noms a les altres dues pàgines, i les altres dues pàgines antigues encara referencien els fitxers antics. Això ho haureu de modificar també. Molt bé, seguirem fent algunes modificacions, i en aquest cas, si vos heu fixat, hi havia una sèrie de blocs que jo vull convertir en referències a les altres pàgines, però n'hi ha massa. Allà hi ha, no sé si són 6 o sí, d'haver 6 blocs o més que van de secció a secció. Si vos fixeu aquí quan marcau, veus, tenim 1, 2, 3, 6 blocs i jo m'abastarà tenint-ne 3, un que apunti en el currículum i un que apunti a les xarxes socials. I llavors deixaré un en blanc al mig per fer una mica de decoració i que quedi equilibrat. Anem a fer això. Localitzeu aquestes parts, sí, estan aquí, marcades entre les etiquetes secció i final de secció. Jo m'ho vull quedar en la primera, llavors deixaré una segona, que llavors deixaré en blanc, i me quedaré en la que tenia un avionet de paper. Si mireu en detall, en el meu cas, veureu que l'icona és aquesta que diu FA Paper Plane. Per tant, me quedo amb FA Paper Plane i en la primera que diu UV Card i una segona que no m'interessa el contingut. Aquestes eliminacions supos que ja és una cosa que vos farà més por, però se tracta d'identificar i provar. No tingueu por, teniu les versions originals guardades. Si ara refresc, fixeu-vos, ja només tinc 3, he esborrat les altres dues que creaven aquests blocs i continua tot funcionant com abans. Anem a obrir ara un dels dos arxius secundaris, aquest que seria el de xarxes HTML. Fixeu-vos que aquí les referències encara són a elements i genèric HTML, i això ho haurem de canviar. El menú s'ha de repersonalitzar. Heu de fer la mateixa operació de personalització del menú que havíeu fet a la pàgina principal. En aquesta pàgina, com que vos havia demanat que creàsseu una llista, la podríem emplear per fer aquesta la llista. Veus? Ara fem la ratificació, CV i xarxes, canviarem també el títol del menú, perquè això que he canviat aquí és simplement la modificació de les cridades en els arxius. A lo millor en aquest exemple se me va oblidar fer-ho, però evidentment en lloc de dir elements i genèric, això hauríem de canviar. Però ara me vaig a concentrar la modificació que més m'interessa,
que serà eliminar tot aquest test genèric que hi ha aquí fet, que no m'interessa per res, el m'enduré, i crearé una llista. I aquesta llista representarà la meva experiència professional. Aleshores, deixaré el títol. Veus que aquí hi ha tot un text, lorem ipsum. El lorem ipsum no és més que test de relleno. I aquí crearé la llista. Com que m'abasta fer una llista que només tingui butlletes, no fa falta que tingui números, crearé una llista de tipus no ordenat, una unnumbered list, unordered list, perdona, i començaré a crear una sèrie de línies de prova. Primer element de la llista, línia d'experiència 1, segona línia de la llista, línia d'experiència 2. Fixeu-vos que cada etiqueta s'ha de tancar correctament. I una tercera línia per acabar de tenir una mica de contingut dins la llista. Aquí he deixat també el títol, però si ara refrescau, que dirà això de fer giat consequat, però sí que ja he personalitzat el contingut. Aquí, naturalment, quedarien unes quantes personalitzacions per fer, perquè això quedi ben fet, però no les faré totes, vos deixo això a cadascú segons el que vulgui incloure. Ara aquí farem un experiment. Anomenarem aquesta llista, la marcarem que sigui de la classe alt, perquè això és una modificació que vos permetrà veure com funcionen els estils CSS. Si jo recarrec, fixeu-vos que la llista ha canviat d'aspecte, té un aspecte com a més atractiu, i això està definit dins l'arxiu CSS. Aquest seria el resultat final després d'haver-me currat totes les personalitzacions. He canviat aquest icona central per la cara d'un lleó, aquí he posat l'experiència professional, i a l'altra pàgina de xarxes socials he fet una taula, que és la que vos demanava. Se pot navegar perfectament d'una a les altres, no hi ha culs de sac, i això és una cosa que també m'interessa de la vostra petita pràctica. El que faré ara com a darrer experiment serà personalitzar els estils CSS. Perquè també és una cosa que se vos demana la pràctica. Bueno, aquí el que he fet ha estat comprimir la carpeta en un arxiu zip i això seria el que m'ho ha d'enviar. Anem ara a la prova del CSS. Se tracta simplement de que obriu amb Atom l'arxiu principal de CSS i localitzeu a bones que se defineixen els estils, per exemple, dels títols. Si davalleu, amb un poc de paciència, ho veus aquí, H1, H2 fins a H6 se defineix el seu aspecte. Hi ha diferents regles que afecten a H1 o H2. Penseu que el fitxer CSS funciona així, acumulant els estils. Aquí teniu una regla que diu quin color han de tenir els títols de diferent nivell. Jo aquí li diré FF0000, que vol dir vermell. I d'aquesta manera, una vegada fet això, si recarrec la pàgina, hauríeu de veure aquest efecte de després de modificar els estils. Fixeu-vos ara que el títol d'aquest Sem Turpi Samet i els de Feguiat Consequat i els altres han canviat a color vermell. Això és el que vos demanaria que fes segons els estils. Bé, espero que aquest vídeo vos hagi servit per clarificar les idees i endavant amb aquesta pràctica. Fora bo!